voluntat del Consell Comarcal de la Selva d'anar implementant aquest sistema de recollida. Sí, de fet es fa amb aquests 3 pobles, Caldes, Sils i Hostalric. Tots a la mateixa hora es fa aquesta presentació de les dates que anirem instaurant aquest nou servei. De fet, avui és com l'inici, per dir-ho d'alguna manera, hi ha unes pautes que anirem anunciant fins a arribar ja en el fet del porta a porta i després per aconseguir els volums de reciclatge de cada població. Això semblava lluny, però ja ho tenim aquí i volem començar com més aviat millor. Perquè és una mica la voluntat des del Consell Comarcal de la Selva a tots els municipis, tan grans com petits, diguéssim, d'implementar aquest sistema. Sí, de fet nosaltres tenim un deure amb el medi ambient, però també no podem permetre que s'apugi més el rebut de les escombraries. Com s'ha de fer això? No llançant tanta brossa a l'abocador. I això, l'única manera de fer-ho és reciclant. Aquesta és la visió comarcal del Consell Comarcal de la Selva. I això és el que van fent tots els pobles. Hi ha molts pobles també que s'estan estudiant aquesta implantació del porta a porta, perquè al final és l'única via que tenim per mantenir el rebut de les escombraries i que no s'apugi més. No sé quants municipis de la comarca de la Selva ja tenen aquest sistema, si ho sabeu una mica del tant per cent també. De fet no tinc el número, però sí que és veritat que hi ha uns quants que són models d'èxit. Podria posar Breda mateix, que va ser l'últim que va entrar i està considerat com un dels 10 municipis millors de Catalunya a reciclatge. O sigui que la feina l'han feta ben feta i nosaltres també volem seguir aquest camí. Perfecte. Sí.